Asseguts al voltant de la taula interactiva, els comensals d'aquest restaurant imaginari decideixen què els ve de gust menjar. I dins de la carta de menú doncs poder accedir als plats, a la seva informació, als seus preus, i per demanar el plat només has d'arrossegar-lo a la cinta de... que se'n va cuinar. Aquí el temps d'espera es fa curt gràcies a la carpeta lúdica en la que podem trobar des de jocs i informació digital fins a un xat per parlar entre comensals d'altres taules. I a l'hora de pagar, l'aplicació ens dona un cop de mà. Jo dic, jo vaig a pagar. I llavors em diu que jo haig de pagar tot. Si tu ara selecciones també que pagues... Divideix entre dos. Divideix entre dos. És la gran novetat que presenta Digali X, l'única empresa catalana que fabrica taules interactives de gran format a Barcelona, a l'abast de tothom. Es dona pas així a un nou concepte al voltant de la tecnologia, més col·laboratiu i social del que estem acostumats. La taula el que et dona és una finestra, un format, que és molt més potent del que són els dispositius per un ús particular i personal. Aquí l'avantatge és que estem tothom, ens podem estar veient i alhora estem compartint una, una experiència interactiva sobre la taula. Aquestes taules poden ser útils per molts àmbits. L'educació n'és un d'important, amb aplicacions per museus o escoles, però també se'n beneficia la salut i l'oci. Doncs aquest joc és, una, és portar el futbol xapes de tota la vida a una taula compartida. No? doncs realment el poder jugar a diverses persones a l'hora, amb les xapes, amb interacció, un concepte totalment lúdic. Tots aquells que vulgueu provar les taules en primera persona ho podeu fer al Mobile World Center, on hi seran exposades fins al 30 de setembre. I en un moment donat, quan hagis acabat de treballar amb aquesta aplicació, la fas una bola i et desfas d'ella.